Camping Summer fa parada a Cambrils, aquí, molt a prop del mar. Coneixerem un càmping que està d'aniversari, Càmping Platja Cambrils. Estem al càmping Platja Cambrils, un càmping que enguany celebra 50 anys. A dins mos esperen 9 hectàrees de natura i diversió, en una destinació de turisme familiar. Som-hi! Estem a la zona de parcel·les, com veieu, en moltíssima ombra. Al càmping ne trobem 400, dividides en 4 tipus. Les estàndard en uns 50-60 metres quadrats i les premium d'uns 80 metres quadrats. Tenen punt de llum i aigua compartida. Les Premium Plus en aigua i desaigua a la pròpia parcel·la i les XL en capacitat fins a 8 persones. Totes elles amb terra de sorra, ombra gràcies a les moreres i algunes en separació vegetal gràcies als xiprers. Per al campista, el càmping compta en 2 blocs sanitaris, en banys separats, aigües químiques, espai per rentar els plats i bugaderia. També compta en espai de buidatge d'autocaravanes i rentat de cotxes. En allotjament, el càmping ofereix multitud d'opcions, més de 230 allotjaments en entorns sempre com este. Trobem bungalows des de 18 metres quadrats fins a 30 metres quadrats, tots ells en terrasses des de 9 a 15 metres quadrats, en capacitat per 3 persones, 4, 5 i fins a 6 persones en 3 habitacions. Barbacoa, i també alguns en zones peatonals. Trobem opcions en aire condicionat, també compten en un bungalow adaptat. Hi ha un bungalow per cada necessitat i per tots els gustos. I podeu vindre també en la vostra mascota. En instal·lacions estem al costat d'un dels principals reclams del càmping, la seva piscina en tobogans. En esta zona trobem una piscina infantil i la gran en tobogans. Al costat mateix, la zona de restaurant, que també ofereix takeaway. I al costat també d'un dels 2 parcs infantils. Una mica més amunt trobem la zona esportiva, en camp de futbol, tenis, pàdel, ping-pong, petanca i l'altre parc infantil. I un supermercat on trobarem de tot. L'animació del càmping comença en el bon dia de Don Camilo, la mascota, que recorre els carrers del càmping sempre acompanyat dels més petits. Al miniclub s'ofereix animació infantil. I a la zona de la piscina, animació per totes les edats. Ho podem anar seguint tot a les seues xarxes. I a només 200 metres del càmping, la platja de l'Esquirol de Cambrils. Estem al límit de Cambrils, en Salou, aquí detrás nostre, connectat pel carril bici. Una opció ideal per a tota la família. Podem llogar la bici al càmping si no la volem portar nosaltres mateixos. Cambrils ofereix multitud de propostes, tant infantils com per adults, de descoberta, jocs interactius, tallers de sorra. Podem consultar tota l'agenda al Patronat de Turisme.
és visita obligada el Jardí Botànic Parc Samà, aquí mateix a Cambrils. Càmping Platja Cambrils ha sapigut mantindre l'essència del càmping en allò que avui en dia demanda el client: comoditat, allotjaments, instal·lacions, animació. Des d'aquí no podem altre que sumar-nos a les felicitacions dels seus clients i desitjar al càmping molts anys més. Felicitats!